Atenció amb les actualitzacions de lloguer. Precisament l'altre dia vam rebre una consulta d'una persona que és gran tenidora que va llogar el pis al 2020 i com ha d'actualitzar el preu per poder posar el preu a dia d'avui. Aquesta persona ens diu que va llogar el pis al 2020 a 1.000 euros. I a dia d'avui, si mirem l'índex, aquest pis està a 1.250. Com és gran tenidor, preval el més baix dels dos. Doncs hem d'agafar aquests 1.000 euros de 2020, al 2021 l'IPC normal, que hi havia el 2021, al 22 i al 23 recordeu que va haver-hi una limitació d'IPC del 2%, perquè aquí només podríem augmentar un 2% per actualitzar-ho, i al 24 va haver-hi també una limitació estatal d'augmentar l'IPC d'un 3%, perquè aquí també només podríem fer servir el 3%, no podríem agafar l'IPC lliure. I si a sobre també hem d'actualitzar el 2025, hem d'anar a veure l'IRAP, que és l'índice de referència de arrendamientos de vivienda creat per l'Estat, on allà ens diu com actualitzem a partir del 2025 els lloguers. Així que fixeu-vos el complex que pot ser com actualitzar un lloguer des del 20 fins a dia d'avui. Si no actualitzes bé, perdràs diners, i si et passes o no calcules bé i et passes del preu que actualment pots posar, pots tenir sancions. Vols llogar bé? Contacta'ns i t'ajudarem.